Pau anem volant el Maestrat. Això mateix, sí. Sí, sí. No, que des de l'hora estem trobant i ja la gent se ho està currant molt, eh? Amb realment vídeos molt bonics. Però pues bueno, mentre esperem la nostra companya Laura, que no tardaria molt a estar, tenim alguna notícia? Sí, clar que hi ha notícies, tenim un munt. Sí, tenim més notícies. Si exemple, podem parlar de la notícia de tornem a Vinaròs, perquè l'Ajuntament ja ha rebut l'acte de recepció del final de les obres de la residència de la tercera edat que s'ha construït a sobre del centre de dia. Amb aquest acte es donen per finalitzades les obres, amb la construcció d'unes 100, aviam, tot tenim per aquí, no, amb la construcció d'unes 145 places en total que tindrà aquesta residència. Cal destacar que 85 d'elles seran públiques, si no m'equivoco, són 145 places, no ens arrisquem, 145 places tindrà aquesta residència, de les quals, evidentment, hi haurà unes quantes que seran públiques. Segons en destaquen, aquesta nova residència també el que permetrà serà oferir o crear fins a 75 llocs de treball. L'alcalde de la localitat, Guillem Alsina, ha destacat que la residència no només suposarà un benefici per a Vinaròs, sinó també un benefici per a tota la resta de la comarca, que també podrà vindre fins a Vinaròs per tal de poder formar part d'aquesta residència. En total, com dèiem, la residència va començar a construir-se el 2019 i tot i el coronavirus ha treballat a contrarellotge per tal de poder complir tots els terminis establerts i poder finalitzar les obres tal com estava acordat. Amb aquest acte de recepció, les obres han finalitzat i ara toca que els tècnics de la Generalitat Valenciana vinguin fins a la residència per tal de comprovar que totes les instal·lacions i tot el que s'ha col·locat sigui correcte per poder oferir el servei de residència. Un cop fet això, llavors, oficialment, aquesta residència de Vinaròs ja podrà obrir les portes de cara al públic i per a les persones interessades que vulguin atendre aquest servei. Tornem fins a l'Ajuntament de Sant Jordi perquè amb la diòcesi de Tortosa i també amb el Servei de Patrimoni de la Generalitat Valenciana estudia la reparació de l'orgue que es conserva a l'església. Cal destacar que es tracta d'un instrument datat de l'any 1735 i que a més l'any 1936 va patir diverses destrosses a causa d'uns joves que van entrar a l'església per fer malbé aquest instrument que ja té uns quants segles. Doncs bé, l'objectiu ara de l'Ajuntament és reparar aquest instrument tan important, que a més destaquen que és una peça única a la província de Castelló, i s'estudia la possibilitat de poder reparar aquest orgue amb la diòcesi de Tortosa. Segons destaquen, es tractaria d'una reparació de gairebé 250.000 euros. Per tant, es tracta d'una reparació força important i per això es busca la cooperació tant de la diòcesi de Tortosa com de la Generalitat Valenciana. L'alcalde de Sant Jordi, Ivan Sánchez, també destacava i agraïa la feina feta de l'associació Amics de l'Orgue, insistint que sense la feina d'aquests veïns no es podria fer aquesta reparació d'aquest instrument tan important. Recordem que és de l'any 1735 i a més està format per més de 1.400 flautes, per tant una peça única, i esperem que des de l'Ajuntament de Sant Jordi, Diòcesi i Generalitat i també l'associació Amics de l'Orgue es pugui restaurar aquesta peça única del nostre territori. Estaria molt bé perquè a més estem parlant de cultura i estem parlant de patrimoni, perquè això és únic. I d'història, tot junts. Històric, molt bé, no? Aquí ho tenim tot. Bé, penso que ja tenim la nostra companya Laura, com cada dijous. Bon dia, Laura. Què tal? Molt bon dia. Com esteu? Bon dia. Doncs mira, molt bé, avui m'ha arribat això. Us ha arribat un regalet, no? Ens ha arribat el regalet. Hem de fullejar una miqueta el tresor de Santa Magdalena. Escolta, està molt bé, eh? És un... La veritat... El Clemente, fantàstic, està molt bé el conte per als petits, i no tan petits, però fàcil, molt bo de llegir, a més, molt bé, de veritat, enhorabona. Aquí hagi tingut la idea que ho hagi fet. La veritat és que és un conte molt gracioset perquè la veritat que passa per els elements més importants del nostre patrimoni. Clemente comença la seva aventura al castell Polpís, però va baixant per aquesta sendera del castell fins que passa per l'església, visita la capella, és a dir, està molt ben filaet. Entre mig se troba els margallons que parlen. Els margallons, clar, sí. És a dir, que mira, tu te'n riuràs, però el bosc que puja o baixa, en aquest cas Clemente baixa del castell, però és un bosc
incita a creure en aquest tipus de coses, com si els margallons te parlaren, com si hi haguessin fades al mig del bosc. És un bosc molt bonic per tal de pensar i de donar-li a la imaginació, que és el que va fer l'autora d'aquest conte, que es diu Laura Pantaleón, i que em consta que està escrivint diferents contes al llarg i ample de la nostra comarca, i que són diversos els ajuntaments que han dipositat la seva confiança en ella, presenta diversos projectes, i la veritat que són molts els pobles que confien en ella a l'hora de fer aquest tipus de contes adaptats un poc al que és la vida poden, o el patrimoni. I poden confiar, perquè francament, Pau, està molt ben treballat, molt bé els dibuixos, les il·lustracions, la lletra molt bona d'entendre per als més petits, no, a més, res, el que dia, enhorabona. Pues mira, vas a parlar d'aquest llibre per a Sant Jordi i, bueno, a l'aplicació que tenim de Bandos vam decidir també recordar que teníem aquest llibre, perquè ja fa 2 anys que el van publicar, i sí que s'havia repartit entre l'escola, la ludoteca municipal, i havia vingut gent a buscar-lo de forma gratuïta, però ha sigut arran de que jo vaig comentar-ho a la tele i que ho vaig posar-ho de nou a xarxes socials i a l'aplicació de Bandos, que estos dies la veritat és que està venint un munt de població que no disposava d'aquest compte i que estan adquirint-lo aquests dies a l'Ajuntament. Pues que no se'l pergui ningú. Laura, notícies. Notícies. Tenim encara bones notícies al voltant de la Covid de nou al nostre municipi. Continuem amb l'actualització de dades que fem totes les setmanes i seguim amb 0 PCRs positives en els últims 14 dies, és a dir, ja portem molt de temps que afortunadament no tenim cap persona contagiada per Covid a la població i, per tant, continua estable la dada de 35 persones contagiades durant tota la pandèmia. Contar-vos també que s'ha obert el procés d'admissió per tal de poder fer estudis al CEIP Albert Celma el pròxim curs escolar. S'obrirà el pròxim dia 25 de maig i estarà obert aquest procés fins al dia 2 de juny. És per als xiquets que l'any que ve cursaran infantil 3 anys i també per a aquelles persones que no hagin cursat estudis al Col·legi Públic de Santa Magdalena i que tinguin que donar el pas a primer de primària. No hagin estat escolaritzades, com dic. I això sí, si alguna persona canvia de centre i vol també que se l'admeta al col·legi, també pot fer efectiva aquesta admissió o el procés d'admissió en aquestes dates, com dic, a partir del dia 25 de maig. És un procés telemàtic, no se fa de forma presencial, al igual que l'any passat, però sí que és veritat que el CEIP Albert Celma és un punt on els usuaris se'ls ajuda a poder realitzar aquesta admissió de forma telemàtica. Després se comprovarà que aquestes persones poden ser admeses al col·legi, que normalment sempre hi ha vacants, perquè ja sabeu que som un col·le menut i que per tant sempre tenim disponibilitat de vacants, i després ja se farà la matrícula dins de la primera quinzena del mes de juliol. També contar-vos que Santa Magdalena el passat dissabte, dia 1 de maig, va acollir la reunió de les escoles provincials d'ací de la província, valga la redundància, de Castelló. En total van participar 14 clubs de tota la província, 140 xiquets i xiquetes, i la veritat que xapó per a l'organització, va ser la Unió Ciclista Benicarló, en col·laboració amb CNC Academy, que és una nova escola que s'ha creat al nord de Castelló, que aglutina a diverses escoles de ciclisme, i que, com dic, se va organitzar de forma molt correcta i introduint canvis degut a la pandèmia. No se podia fer o desenvolupar les proves com se venien fent fins a l'any passat. L'any passat no, perquè se va tindre que suspendre fins a l'any 2018. 2019, perdó, se van haver de canviar, i en definitiva el que són les proves de gincana se van desenvolupar al pati de l'escola, que és la pista del pavelló poliesportiu, però es va fer com aquí que diu, a porta tancada. Només van poder passar els 140 xiquets i xiquetes, els jutges i membres de l'organització, i també gent de premsa com jo que estàvem per tal de poder desenvolupar la nostra feina i fer les nostres fotografies. Després els pares sí que van poder estar fora, era un circuit en línia pels carrers de la població, van poder dur a terme les proves amb total normalitat. Això sí, l'entrega de premis per a que no se
d'alguna manera s'aglomerarà molta gent al final en aquesta entrega de premis, s'anaren entregant els premis conforme anaren acabant de cadascuna de les curses i se feien també a porta tancada. Els pares no podien estar en aquesta entrega de premis i els premis els agarraven ells mateixa dels pòdiums. La veritat és que és curiós, no?, veure com ens adaptem les diferents disciplines i esdeveniments esportius a les circumstàncies, i jo crec que el més important és dir que se pot fer esport i mantindre totes les mesures sanitàries que se marquen des del govern. Va estar molt damunt la Federació de Ciclisme de la Comunitat Valenciana, perquè la veritat és que sempre han col·laborat, però enguany vam tindre l'honor de tindre al president de la Federació Valenciana de Ciclisme, Amadeo Olmos, que va voler vindre perquè esta era la primera prova que se feia després de la pandèmia, que per tant era la prova de foc per tal d'organitzar les reunions ciclistes provincials i autonòmiques. Aquesta setmana ja seran Alqueries del Niño Perdido, però com dic, com era la primera vegada, volíem veure com se desenvolupava tot per tal de veure si se pot complir. La veritat és que a mi em va sobtar veure tanta gent, perquè després de no estar acostumats a veure tantes persones reunides en un mateix entorn, primer em va xocar i tot, és això que dius, són imatges que criden un poc l'atenció, però la veritat és que els pares pues, van intentar mantenir un poc les distàncies entre ells i van poder disfrutar d'una jornada d'esport per part pues, dels seus xiquets. Contar-vos que les obres del Col·legi Albert Selma estan marxant a molt bon ritme. Aquesta setmana hem pogut veure també unes imatges i hem enregistrat un vídeo gràcies a un company que en el seu dron la veritat que sobrevola el col·legi i ens deixa veure cada setmana quins són els diferents avanços, i com dic, s'ha complit ja la tercera i quarta certificació de les obres del col·le, que com dic van a bon ritme i dins dels plaços previstos. I també contar-vos que hi ha diversos alumnes de la Universitat Jaume I de Castelló que estan fent les seues pràctiques durant aquests dies en el CEIP Albert Selma. Concretament tenim un alumne de segon de carrera, de segon de grau de magisteri en primari, està fent un total de 90 hores. Tenim a una altra alumna que està fent les seues pràctiques, és de quart i per tant està ja en l'últim curs, i que farà un total de 500 hores de pràctiques a el CEIP Albert Selma. I aquestes són les notícies d'aquesta setmana. La veritat que estem molt tranquil·lets, no tenim gaires novetats i bueno, això és l'actualitat de Santa Magdalena. Molt bé. Pau, tenies per aquí que un dia li hem de dir a Andreu que haurien de gravar el que passa quan no mos veuen. Perquè aquí... Bon, esteu rient. Jo sentí de fons que bon, esteu rient. Jo dic, esto se porta en un cachondeo avui. No, perquè cachondeo portem sempre. No, però em vinc a referir que... Ja està bé. Veus que, pam, los mòbils los tenim en silenci, però lògicament, pam, te va arribant, mires, i ara me feia senyals que m'ha entrat una notícia, però clar, una cosa és que ho poguéssim dir, així com ara doncs, m'ha entrat, i l'altra en les senyes, que a vegades les entens i a vegades no, però per això et dic, un dia s'hauria de gravar, perquè em penso que fem cada careto, Pau. Sí, bàsicament el que volia confirmar les places de la residència de la tercera edat a Vinaròs. Tal com deien, són 145 places, de les quals 85 seran públiques, i es dividiran totes aquestes places amb 54 habitacions dobles i 37 de simples. Evidentment, com et deia, estava buscant aquesta informació per tal de confirmar doncs, aquestes dades, que abans no podia poder confirmar, doncs és això, 145 places públiques, 145 places, de les quals 85 seran públiques. Vale, pues bueno, ja ho tenim. Repetim la notícia que hem obert avui el programa, no? Tornem a parlar d'esports. Sí, doncs parlem d'esports perquè tinc la sort de que el Peníscola Globe Energy ha tingut dues victòries consecutives a la Lliga, a la primera divisió de futbol sala. La primera va ser el dissabte passat davant de l'Oparrulo Ferrol amb victòria per 4-2. Bon partit dels homes de Carlos Sánchez, que van dominar des del primer minut, podríem dir, tot i haver encaixat un gol en els primers instants de partit. Doncs bé, van saber sobreposar-se i van poder guanyar aquesta important victòria contra l'equip gallec. I d'altra banda, dimarts a la nit van fer un altre partit, van fer un partit avançat a la jornada de la primera divisió, en aquest cas amb victòria per 3-4 davant del Pozo Murcia, un dels equips més potents del campionat. També tres punts molt importants perquè ara mateix deixen a l'equip Peníscola en zona de promoció per poder mantenir la categoria a la primera divisió de futbol sala. Tot i així, repetim, el principal perseguidor, que és el Burela, ara mateix té menys partits en disputats i, per tant, si ara mateix guanyés tots els partits, passaria per davant el Peníscola.
Esperem que no sigui així, perquè cal destacar que el Burela també ha de disputar partits molt complicats, entre ells contra el Barça, també un dels equips més forts del campionat. Evidentment el Peníscola també té els seus partits complicats, però esperem que en aquestes poc més de 4 jornades que queden per finalitzar el campionat els peniscolans puguen aconseguir la permanència a aquesta primera divisió. Perfecte, perquè bueno, quan són bones notícies hem de donar dos vegades. En aquest cas també, agarrant-nos a la notícia primera de Laura, del Covid, perquè avui no n'han parlat quan has començat el programa, jo li di a Pau, dic, és que me n'estic cansant de parlar de la Covid, però en aquest cas, a veure, tornem una miqueta perquè les bones notícies s'han de repetir. És a dir, és positiu que estiguem poquet a poquet baixant, és positiu que vagi augmentant la vacunació i és positiu doncs, que, com ara s'entén, a 14 dies sense cap cas, això vol dir que les coses estan anant molt rodades i a nivell de la Comunitat Valenciana doncs, també sembla que la cosa va anant rodadeta. Laura? La veritat és que nosaltres portem, jo crec que més d'un mes, i segurament inclús 2 mesos, que no tenim cap positiu. Això jo voldria que la gent no se relaxara, evidentment, que n'hi ha que mantenir igual la higiene de mans, mascareta, distàncies, és a dir, tot, no n'hi ha que confiar-se i jo crec que bueno, el que n'hi ha que fer és començar a obrir un poquet, evidentment. Avui sabrem, no?, com cada dijous, després de la roda de premsa del cap del Consell, una mica quines són les restriccions que queden i les que no, després també d'aquesta finalització de l'estat d'alarma, que sembla, no?, que de moment el tancament perimetral s'obrirà, que per fi se podrà viatjar un poc entre comunitats autònomes i que sembla també que el toc de queda s'ampliarà. Evidentment tampoc tenia massa sentit que l'hostaleria obriguera fins a les 10 de la nit i que el toc de queda fora a les 10, és a dir, que s'entén, no sé a quina hora posaran, no sóc adivina, contacte. Se mostalla, Laura, se mostalla, se mostalla. Laura està parlant i se mostalla. Bueno, ho arreglarem. Pues bueno, estem ja, perquè avui el videoclip que tenim d'Arturo Gaia és una miqueta més llarguet, estem als últims 3 minuts de xerrato jo. Estem als 10 minuts. Pau, seguirem buscant vídeos, em donem a la gent que ens vagi enviant vídeos i ens vagi... perquè poquet a poquet et dones compte han valorat realment el que tenim al territori fins ara aquesta pandèmia que ens ha obligat a moure'ns per aquí? Home, gràcies a la pandèmia, si es pot trobar una cosa positiva de la pandèmia és això, no? Que la gent hem aconseguit que la gent torni a estimar el seu propi territori, no? El que comentàvem més d'una vegada, ja no cal viatjar fins a l'altra punta del planeta per poder gaudir de paisatges fantàstics o de costes extremadament clares o com li vulguis dir, no? I s'ha demostrat doncs, que en aquests vídeos, com aquells dels drons, no?, que es pot gaudir del nostre entorn natural aquí sense moure's gaire lluny. Ara estàvem comentant, Laura, que els vídeos que anem passant cada dijous estem descobrint el territori tan meravellós que tenim i li comentava Pau, la pandèmia ha fet que tornéssim a descobrir o que descobrim el que realment teníem prop? Perquè, a veure, hem de localitzar vídeos de la Serra d'Irta perquè ha de ser també al·lucinant. Bueno, la veritat és que és espectacular, que tinc que dir jo, no?, de la Serra d'Irta, però és que tenim una província i una comunitat que bueno... Se mostalla, se mostalla, Laura, doncs bueno, ja estava clar que confirmava que estem parlant de la comunitat que tenim, de la província i el territori. Bé, són les 12:54 minuts, aquí ja donarem per acabat el nostre programa. Com sempre, moltes gràcies Pau, moltes gràcies Laura, gràcies també a vostès per ser fidels a la nostra gent, els dijous aquí en directe al Canal 56, i acabem en l'últim treball d'Arturo Gaia, com a Arturo Gaia, no com a Quico Celio, sinó com a Arturo Gaia, amb el videoclip que ens ha fet arribar, que és Bonaire 12. Gràcies per la seva atenció i fins dijous que ve. Thank you.
de nom de cavaller, ni de cap gran vencedor, ni de màrtir, ni polític, ni de sant, ni de patró. M'agrada el carrer Bonaire i és allí on vaig néixer jo. En un carrer estret i curt teníem peixateria, una fàbrica de mobles i una vella sastreria. A una banda un rellotger i a l'altra una barberia. Lo pa baix al forn de Pepe, los llibres a Viladrí, tavernes al carrer Ample, que era el carrer més antic, xocolates o sabates de casa del meu amic. No té nom de cavaller, ni de cap gran vencedor, ni de màrtir, ni polític, ni de sant, ni de patró. M'agrada el carrer Bonaire i és allí on vaig néixer jo. Entre els veïns de l'Escala se coneixia tot Déu i des del pati de llums parlàvem a viva veu. En les portes ben obertes, pujant i baixant a peu, despedíem amb un pare quan marxava a treballar. Passant per l'hotel Siboni mos feia adeu en la mà, i davant de Baratija sempre havia un guàrdia urbà. No té nom de cavaller, ni de cap gran vencedor, ni de màrtir, ni polític, ni de sant, ni de patró. M'agrada el carrer Bonaire i és allí on vaig néixer jo. Passava la banda, tothom sortia al balcó a vore desfilar els músics tocant per festa major. I a Daufí, quan retratava a tota la processó, no té nom de cavaller, ni de cap gran vencedor, ni de màrtir, ni polític, ni de sant, ni de patró. M'agrada el carrer Bonaire i és allí on vaig néixer jo. De vegades t'arribava l'olor i la remor del riu, sobretot des del silenci d'aquelles nits de l'estiu, en què podies sentir tot allò que estava viu. I a la plaça dels Farols jugàvem en la veïna, endivina si la gent anava a casa Regina o a comprar el barri del Rastre, baldanes a Josefina. No té nom de cavaller, ni de cap gran vencedor, ni de màrtir, ni polític, ni de sant, ni de patró. M'agrada el carrer Bonaire i és allí on vaig néixer jo. M'agrada el carrer Bonaire i és allí on vaig néixer jo.